Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó.
Quan m'estan morint de ganes d'agafar i tirar-me. Va, nois, aquesta tarda, abans d'acabar la classe, heu de començar a fer grups i començar a planejar l'experiment que vam parlar, vale? Els grups de 3-4 persones, màxim 5, vale? Va! Mai cap a l'habitació. Vale. Mai cap.